Quan apareixen estos núvols, Torrent tremola. Les inundacions anuals. Ningú fa res. És urgent. Quan arriba la gota freda sempre nos passa lo mateix. El Parc Central, al estar en la part més baixa de Torrent, pateix les pitjors inundacions de baixos, garatjos i túnels. Cal implementar mesures per a revertir esta situació. Estos són núvols que anuncien destrosses i patiment. Des de Sumant per Torrent portem 5 anys denunciant aquestes situacions i presentant propostes a l'Ajuntament per registre d'entrar. Si les aigüeres funcionaren bé, tot això no passaria. No és el moment de lamentar-se, és l'hora d'actuar. Aquestes són les nostres propostes. En primer lloc, la construcció d'un gran parc inundable. En Alacant existeix i compleix perfectament la seva llavor. La segona proposta seria la construcció d'un tanc de tormentes capaç de derivar l'aigua i d'almagassenar-la. Si a aquestes altures encara no s'han aplicat solucions, és senzillament perquè no hi ha voluntat política de fer-ho. Després, tot són parxes i apanyos. Fins a quan?